Els contes de Pere Calders van ser el nexe d'unió ahir de les parelles lingüístiques, representants ahir a Vic pel grup de teatre Tots els Colors. Els actors formen part d'aquest projecte de les parelles lingüístiques que posa en contacte dues persones, una que està aprenent català i una altra que ja el parla. Juntes mantenen converses i fan diverses activitats, això sí, sempre en català. En canvi jo tinc compromisos inajunables. Persones de diverses parts del món, com Guinea, Austràlia, el Senegal, Holanda, els Estats Units o el Marroc, van pujar ahir a l'escenari per representar contes d'un dels escriptors més llegits de la nostra literatura, Pere Calders. La diversitat es va fer evident en les diferents pronúncies. Una amiga m'havia dit que feien una pel·lícula d'amor. No és el Cine Paladís, això? Sí, senyor, però ja fa molts anys que no toca temes amorosos. L'han orientat malament. Que hagi vist desaparèixer un cosisseio xiulant per l'espai. Per un motiu o altre, van anar a viure a la comarca d'Osona i es van apuntar al projecte de parelles lingüístiques per aprendre més de pressa l'idioma. Formen el grup de teatre Tots els Colors i cada vegada que actuen en públic és un èxit.